hi ha la creença de que no ens enfrontem a un procés més enllà que una grip una mica més complicada, no? Fins que no passem en la visió de que estem realment en una situació d'un impacte molt important, amb una gravetat important i que, òbviament, ens hi hem d'anar adaptant en funció de les novetats i de les varietats que van apareixent. Ningú, i quan dic ningú, dic ni els sanitaris, ni els proveïdors, ni l'administració, ni la població estava preparada per un aconteixement d'aquest tipus. Això no s'havia explicat a les universitats, no s'havien fet role-playings de com actuar en una situació així, amb la qual cosa, òbviament, vam haver d'adaptar-nos a aquesta nova situació. Una de les situacions més complicades en el primer moment va ser tot el material de protecció, el material de seguretat. Clar, si nosaltres l'administració ja feia encàrrecs de material. El problema és que el mercat mundial estava rebentat, era una lluita constant i, diguem-ne, qui més pagava era qui més tenia. I aquí hi havia unes decisions que malauradament no arribaven. En el moment en què prens una decisió, sempre hi ha algú que no està d'acord. Però això ja forma part del tarannà. Una mica està clar que segurament no hem actuat o no s'ha actuat a gust de tothom. Estem cansats. Sí, estem cansats. No val a dir que una situació com aquesta ens ha ficat a prova a tots, tant a nivell com a persones, com a equip i com a institució.